Com estàs? Molt bé, i tu? Tu fas la dieta, el dejuni intermitent? Sí. I què, els resultats? Mira, el que passa que hi ha A la vista estan. Ja, perdona. Però jo no ho faig per raons de... Si tu no la necessites. Per això jo no ho faig per raons de pes, jo ho faig perquè em trobo millor. Bàsicament jo el que faig és... Igualment fem dejuni intermitent perquè a les hores que dormim no mengem. Les allargo. Ja està. Per les dues puntes. Aleshores, si pares de sopar a les... Sopes a les 6 o no sopes? Sí, per exemple. I esmorzar? Tard. I llavors això em va bé perquè em concentro més. Jo puc estar sense menjar des de les 6 de la tarda fins a les 10 del matí o les 11, però això són moltes hores, i entre les 6 de la tarda i l'hora d'anar a dormir i a primera hora del matí és quan el cervell el tinc més fresc. Mira, això que estem veient en petit aquí Sí. en aquest racó de la pantalla, Sí, què és? és la imatge en directe de la plaça de Sant Jaume. Hi ha una concentració de responsables de bars i restaurants. És una manifestació en contra de les mesures que ha adoptat el govern de la Generalitat i que fan que des d'avui mateix hagin d'estar tots tancats. És una concentració que s'havia de fer estàtica a la plaça de Sant Jaume, però han previst que hi anirà tanta gent que han decidit que al final serà en moviment i sortirà a la plaça de Sant Jaume i pujarà per la Via Laietana de Barcelona gent de tots els gremis, dels empresaris del sector turístic també, queixant-se per aquesta restricció que, a més, ha arribat amb aquesta incertesa de quan es començava a aplicar. Està en vigor ja des d'aquesta mitjanit passada, des de la 1 de la matinada, no poden estar oberts als bars i restaurants. És que no m'estranya, perquè el negoci de la restauració és un negoci molt difícil. Les famílies... Teus pares tenien un bar? Sí, un restaurant. Un restaurant. Sí. I tu vas fer de cambrer alguna vegada o no? Vaig treballar moltíssim en aquell restaurant. Tots els restaurants són negocis familiars per definició. I aleshores tota la família treballa en el restaurant. Jo tinc la sort que soc el petit de casa i això vol dir que els primers anys em va tocar fer feines, que estic traumadíssim, feines que no són de cara al públic, perquè no pots tenir un nen treballant. I aleshores fregar plats, rentar la cafetera de la baix totes les peces, organitzar el magatzem, planxar les estovalles i els tovallons, tot això que eren feines solitàries i horroroses, perquè fregar plats en un restaurant, sé que això no és el tema d'avui, però ja que el traiem, t'ho explico, fregar plats en un restaurant és una cosa molt desagradable perquè els plats no s'acaben mai. O sigui, és una sensació d'infinitud. El meu contacte amb la idea d'infinit es produeix fregant plats al restaurant dels meus pares. Perquè tu, a casa, acabes de sopar i tens un número finit de plats. Clar. Tu i jo hem sopat, primer, segon, els gots, no sé què, més o menys et pots fer una idea de quan trigaràs i el teu cap, aquella activitat que és desagradable perquè és avorrida, tediosa, existencialment difícil... Aquí els que ja has rentat es tornen a omplir, es tornen a embrutar... Quan ja has baixat la pila dels plats que t'han dut, apareix el cambrer amb una altra pila de plats. Llavors això genera una gran angoixa existencial i jo ho recordo de manera molt desagradable. Però després, ja quan vaig ser una mica més gran, potser als 10 anys, me'n recordo el primer dia que em van deixar servir taules. Això crec que me'n recordaré tota la vida, que em van dir, el meu pare em va dir, mira, avui tu faràs de cambrer, tenia 10 o 11 anys. I em va dir una cosa, que és una mica el que et vull parlar avui, que mira, no ho havia pensat, però que és... Jo era un nen molt xerraire, bueno, com ara, no? Era un nen molt xerraire de petit. I aleshores, quan a mi em van deixar sortir a sala a servir, jo vaig pensar, és la meva, no? I aleshores jo anava parlant amb els clients, no? Els anava donant conversa. I el meu pare em va fer, em va dir, em va dir, nosaltres fem una feina, molta feina, perquè els clients puguin conversar. No els hi prenguis l'única feina que han vingut a fer. Calla, bàsicament, em va dir d'una manera bastant agradable. Doncs és això, els bars són un espai de sociabilitat que són únics. No existeix al món, i particularment als llocs on es beu alcohol, és a dir, els països on no està prohibit, un espai on la sociabilitat generi uns beneficis tan alts com els que es produeixen en els espais de bars, de restaurants. Jo vaig estar a Suècia fa uns anys, en una ciutat que no recordo el nom, d'uns 200.000 habitants, prop d'Estocolm, i eren les 8 del vespre, i en aquella ciutat, quan vam demanar a la recepció de l'hotel si hi havia algun bar on anar a prendre alguna cosa, ja no sopar, perquè a les 8 del vespre ja tothom havia sopat, no? Però vam preguntar si hi havia algun bar en una ciutat de 200.000 habitants, ens van dir que sí, que caminant mitja hora, a l'altra punta de la ciutat n'hi havia un. En una ciutat de 200.000 habitants. Em costa de creure una mica aquesta història que estàs explicant, perquè els suecs, això és Suècia m'has dit, no? Sí, Els suecs són gent, potser queden a cases, no ho sé, però són gent que hi ha una cultura en el món nòrdic
del pub, diguem-ne, no? O sigui, La meva teoria sobre els suecs és que es van inventar l'IKEA perquè estan tot el dia a casa, que això no se li hauria acudit a un grec o a un espanyol. escolta, podem llançar teories. Avui hi ha el debat a Catalunya, no?, de quins són els límits dels experts, no?, i dels periodistes, doncs... I dels polítics. Però escolta'm, deixa'm que et doni una mica de ciència sobre això, perquè existeixen estudis que expliquen una cosa que a mi em sembla molt important, que és que la gent que va a bars de manera habitual, la gent que... no només que va a bars de manera habitual, sinó... anem a treure l'alcoholisme de la qüestió, val? O sigui, anem a fer ja abusos dels bars i de l'alcohol que no formen part d'aquesta reflexió que faré ara, perquè si no de vegades sembla que estiguem... però la gent que va a bars habitualment, la gent que va al mateix bar de manera habitual, és a dir, que té el seu bar amb la parròquia sempre la mateixa, hi ha alguns estudis, que a saber, diguem-ne, com de veritat són, però hi ha estudis que demostren que tenen vides més saludables, que tenen xarxes socials, no del digital, sinó reals, més robustes, i que en cas de passar per un moment difícil, doncs tenen més alternatives que la gent que no. Perquè en els bars es produeix una sèrie de coses que tenen a veure amb la salut. Una és, es produeix una mena de segregament d'endorfines del lligam social equivalent a ballar, equivalent a explicar-se històries, que és un dels grans plaers de la humanitat, equivalent a somriure o a riure, que tenen grans beneficis per la salut, i després perquè es generen la mena de relacions relaxades que et permeten arriscar-te a conèixer algú més, a tenir relacions íntimes, ja siguin de caràcter, diguem-ne, sexual o de caràcter espiritual, és a dir, relacions més properes amb d'altres, i aprofundeixen en la teva humanitat. Aleshores, els bars són un instrument civilitzatori que hem inventat des de Babilònia, tenim exemples de bars documentats, que bàsicament el que ens donen és la mena de fortalesa que ens fa exitosos com a éssers humans. Són molt importants els bars. Necessito una caixa de mocadors de paper perquè estic a punt de plorar. Vols que te'ls porti? De com trobo a faltar els bars i han tancat aquest matí. Però bueno, escolta'm, podem fer sacrificis. De fet, el moment en què, després del primer tancament obligatori, vam recuperar les terrasses, Era una meravella. va semblar que tornàvem a viure d'alguna forma. Necessaris, Jo crec que són necessaris, però vaja. Jo crec que, a veure, no exagerem, és a dir, si estan tancats unes setmanes, doncs és una cosa que podem suportar, diguem-ne, no? També hi ha Però no moments... seran 15 dies, Grau Pere? Bueno, ja ho veurem, però igual que el dejunis, que les nostres cultures també tenen aquests espais, la Quaresma, el Ramadà, no? Tenen espais d'una mica d'aïllament, d'ascetisme, de reconnectar, tot això forma part també de la nostra cultura. Però crec que està bé que no banalitzem, no només perquè hi ha una indústria que en viu, sinó perquè realment en la nostra teixit social, la nostra naturalesa social, el bar és pràcticament un invent de progrés de civilització. Gràcies, Grau Pere. A vosaltres. Berta.